Hola, jo sóc la Marta i benvinguts de nou al meu canal de Booktube. Benvinguts a aquest vídeo en el que farem una miqueta de balanç de les lectures d'aquest mig any. De moment he llegit uns 47 llibres. Va una mica en línia del que porto llegint els últims anys, que sol que acabar llegint uns 100 llibres o em falten poquets per arribar-hi. Novament, això no determina si ets millor o pitjor lector, simplement és una dada que m'agrada recopilar. D'aquests 47 llibres, sí que trobo que és interessant que 18 han estat llegits en català, ja fos original en català o traduïts al català, 16 en castellà i 13 en anglès. De moment va guanyant el català, però sí que és veritat que he hagut de fer un esforç perquè fos així, perquè va haver una temporada, no sé en quin mes, que em vaig adonar que gairebé no havia llegit en català. Hauré de continuar fent aquest esforç per llegir una miqueta més en català. He de dir que m'agrada molt llegir en català, però que com a lectora de gènere a vegades es fa difícil. I sí que és veritat que si trobo una obra en català la prioritzaré sobre la que és en castellà, tot i que no ho he fet en una ocasió, que vaig llegir el llibre de Martha Wells en castellà, tot i que el tenim en català, però és que no era tan accessible per mi, però bueno, és igual, tampoc cal martiritzar-se. Però és un fet objectiu que hi ha menys oferta en català del tipus de llibres que jo llegeixo. I sí que hi ha molts llibres en català que em semblen superinteressants, que tinc ganes de llegir i que per això acabo llegint, però que bueno, tampoc canviaré els meus gustos per adequar-me a lo que se m'està oferint en català. Quan al repte reducte, que sempre m'agrada aprofitar aquest vídeo de mig any per fer una miqueta de balanç també, a dia d'ara sembla que l'hagi abandonat. Només he completat 3 premisses del repte d'aquest any. L'any passat, per aquestes dates, també portava només 3 premisses, però tenia bastant més clar que volia llegir per les altres 9. Les que he completat són, i això és curiós perquè hi ha una de les premisses que sol costar més i és clàssic de la literatura catalana, que vaig llegir Josafat, de Prudencio Bertrana. Llavors, un llibre d'una editorial independent, que aquest és fàcil de completar. Vaig llegir Pregunta-ho a la Pols, de Joan Fante, que està a edicions 1984. I un llibre publicat aquest 2026, jo crec que un que haurà llegit molta gent, que és Relíquia del Pol Guasc. Tot i així, segur que hi ha alguna altra premissa que puc complir i no me n'he adonat. La veritat és que el repte d'aquest any potser no em motiva tant com anys anteriors i per això no m'hi he posat tant. Però bueno, d'aquí a final d'any veurem què passa, igual l'acabo completant, perquè a vegades em pico i necessito acabar aquesta mena de reptes que començo, però tampoc no em vull com imposar regles a la meva lectura, perquè és que llavors és quan deixes de passar-t'ho bé. Llavors anem a fer aquest book tag de mig any, que he fet algun any, tampoc l'he fet religiosament cada any. L'autora original us la deixaré per baix a la descripció perquè no me'n recordo pas. I la primera pregunta seria el millor llibre que has llegit fins ara el 2026. Està entre dos, jo crec, que seria Catbirds de l'Ezra Palmer i Nothing to See Here del Kevin Wilson, que l'acabo de llegir ara al maig, diria que va ser. Els dos llibres, a la seva manera molt emocional, no són de gènere, tot i que un té un element una mica fantasiós. I si vull establir alguna connexió entre els dos, diria que en els dos casos tracta una mica sobre la infància. Hi ha algun tema, no és el tema principal. De Nothing to See Here encara us n'he de parlar aquí al canal, de Catbirds en el seu dia us en vaig parlar, de fet va ser quan vaig fer el vídeo del Febrer Gòtic, i llavors vaig fer un vídeo a part dels 2 llibres que havia llegit al febrer que no eren de temàtica gòtica, però que igualment volia destacar perquè m'havien agradat molt i un era Catbirds i segueixo pensant cada dia. És un llibre em sembla un llibre molt especial, escrit d'una manera molt particular i que segueixo insistint, m'agradaria que coneguéssiu. Llavors, la millor seqüela que he llegit fins ara, el 2026, m'acabo de donar que estic fent servir un book tag que no és d'aquest any. Tot i que les preguntes es repeteixen, vull dir que és igual, però posa, no me n'havia donat perquè el número és molt semblant, posa la millor seqüela que has llegit fins ara el 2016. Tornat enrere el temps. Però no, jo us parlaré de la millor seqüela que he llegit fins ara el 2026, que és l'única seqüela que he llegit, que és Que ronda les profunditats, de la T. Kingfisher, i és la tercera entrega d'aquests llibrets de Que mou els morts, que devora la nit, i ara Que ronda a les profunditats. És el primer llibre d'aquesta saga que llegeixo en català, perquè fins ara me'ls havia llegit en anglès perquè encara no els havien publicat. M'ha atrapat per fi la publicació en català, no podria estar més contenta. Aquesta tercera part es disfruta moltíssim, com les altres dues. Sí que és veritat que potser ja no sorprèn tant. El primer llibre feia una cosa que
no t'esperaves, el segon ja t'ho esperaves una mica més, i el tercer, doncs, inevitablement, saps una mica per on van els trets de Tekken Fisher, però trobo que sempre troba la manera d'imaginar situacions noves que ens puguin atrapar. M'agrada aquest personatge, Lee Soldat Alex Easton, i els secundaris que el van acompanyant, alguns reciclats, alguns nous, doncs també solen ser interessants. Prou bé. Si hagués llegit més seqüeles, potser no seria la millor seqüela que he llegit. I si la meva àvia tingués roda, seria una bicicleta. Un llançament nou que encara no has llegit però vols llegir. En tinc molts perquè si hi ha una cosa que ens passa als lectors és que mai tenim temps de llegir tot el que volem llegir. Per tant, es fa difícil de contestar, però sí que n'hi ha una que sé gairebé 100% segur que llegiré aquest any, que és el tercer de Cixin Liu, bàsicament perquè he fet els altres dos en lectura conjunta amb el Reducte Català. En el tercer també hi ha intenció de fer-ho, llavors gairebé per obligació, vull dir, que em ve de gust, però que el prioritzaré abans que altres llibres, perquè si ens hi posem junts, doncs segurament sí, el prioritzaré. Llavors, la quarta pregunta és llançaments anticipats de la segona meitat d'any. I he mirat i en tinc uns quants. I són d'autors que ja he llegit abans. D'una banda tenim Mestre, de la Madeleine Miller, que és l'autora de The Song of Achilles i Circe, i també va treure un de molt curtet, que anava d'un escultor. Anava de l'escultura de l'escultor. És una autora que sol basar-se en mitologia grega i llavors li dona com un gir. Més que un gir, fa una reinterpretació d'aquests relats. I és una autora que m'agrada molt. Per mi el seu pic va ser amb la cançó d'Aquil·les, tot i que sé que hi ha gent que prefereix Circe. Circe també em va molar. I a veure què ens depara Mestre. Llavors la Emma Cline, que és l'autora de Les noies, Harvey, Pare, La convidada, treu llibre també, es diu Sweetie. No he mirat ni de què anava. Sincerament, m'és igual, perquè si ho treu la Emma Cline jo m'ho fotré amb patates. I una cosa semblant em passa amb Exit Party, de la Emily St. John Mandel, que tampoc he mirat de què anava i m'és igual. La Emily St. John Mandel és l'autora de Estació 11, L'Hotel de Cristal, en català em sembla que només tenim El mar de la tranquil·litat, preciós, xulíssim. I llavors, per acabar, un llibre del que m'he enterat de la seva existència avui, que em sembla que surt per allà al setembre, més o menys, que és From the Library of Jürgen Leitner, de la Premi Mohamed, que és una autora que he llegit i que m'ha agradat, tampoc no em treu de tino. La cosa és que aquest llibre és un llibre que passa en el món de Magnus Archives, que és un podcast, així com de misteri sobrenatural, que em va tenir molt viciada durant molt temps. Mai el vaig acabar, aquest podcast, perquè la veritat és que et feia una mica com... Et feia venir mal de cap perquè es basava en llegendes urbanes, una mica, però s'acabava enrebaçant bastant perquè hi havia aquests arxius, els Magnus Archives, i on ho tenien com tot arxivadet i investigaven també una mica i clar, llavors s'anaven entrellaçant casos i tal i a vegades no tens la potència mental com per aguantar això, però hòstia, ha sigut com el passat venint a trobar-me i a més amb una autora que m'ha agradat, llavors tinc curiositat per saber què fan i potser retornaré als Magnus Archives a través d'aquest llibre, jo què sé. Llavors, la cinquena pregunta és la decepció més gran que he tingut aquest any i ha estat La noche de los insomnes, de M.L. Rio, que és autora d'un dels meus llibres preferits. Jo em podia haver esperat que aquest llibre seria un xof, perquè tothom ho deia. Suposo que ho podria haver esperat, però és que M.L. Rio és l'autora d'un dels meus llibres preferits de tota la vida, que és If We Were Villains. Estava buscant el nom en castellà, no em surt. Posaré per aquí el llibre. Llavors jo pensava, aquesta dona és una incompresa. I qui pot comprendre-la? Tu, Marta. No, la Marta tampoc no l'ha entès. Sí que va treure un altre llibre després d'aquest, que es deia Hot Wax, que tampoc he tingut gaire bones crítiques i que ara ja no sé ni si n'hi agafar, perquè és que igual lo de todos somos villanos, es diu. Poder va ser un cop de sort, jo què sé. Li hauré de donar alguna oportunitat en algun moment, però sí que és veritat que m'ha decebut força. I pel contrari, la sisena pregunta és la sorpresa més gran que m'he endut. Podria tornar a dir Catbirds, podria tornar a dir Nothing to See Here, però diré She's a Doll, de la Bàrbara Truloff, que és un llibre, és un arc que vaig demanar
perquè anava d'una noia que la maten i llavors en el moment de la seva mort hi ha una nina de porcellana allà i queda atrapada dins del cos i la posseeix per intentar buscar venjança. Aquest llibre se'n parla com si fos un llibre de terror i jo ho entenc perquè té elements clarament de terror, no? En plan, una nina posseïda, però és que és un llibre divertidíssim. I no m'esperava fins a quin punt em faria riure un llibre sobre un fantasma dins d'una nina de porcellana. I mira que és terrible. O sigui, la noia l'han matat, el seu cos no ha aparegut per enlloc. És molt trist, però des que després, fredament, i per tal com ho expliques, està dins d'una joguina. Està dins d'una joguina. I l'única persona amb qui pot parlar és una nana que havia anat amb ella al col·legi, que és sorda i porta un aparato. I per això la pot sentir. Un llibre del que no sabia què esperar-me. Si me n'hagués esperat alguna cosa, no hauria estat aquesta i, per tant, ha estat la sorpresa més gran de 2026. Jo crec que s'ho mereix. Tampoc us n'he parlat encara en aquest canal, vindrà el wrap-up de maig. La setena pregunta és el teu autor preferit. El teu nou autor preferit, sigui un debut o nou per tu, i jo crec que aquí s'ho mereixen o Ezra Palmer o Kevin Wilson, que són els dos dels llibres que tenen números de convertir-se en els meus llibres preferits de l'any. De cap dels dos he llegit cap altra cosa, tot i que tinc ganes de fer-ho. Tinc ganes i també tinc por, que no em passi un cas Emil Rio, de que em flipa un dels seus llibres i després res més està a l'altura. Però, bueno, sí, jo seguiré indagant en la seva obra. I a més d'Ezra Palmer, que me la vaig llegir com un arc, el seu Catbirds, fa poc em van enviar un mail, perquè a vegades, si has agafat arcs, ja et quedes com com a la llista de distribució, no, d'aquella editorial, i em van dir, mira, et pots descarregar aquest altre llibre que tenim com a arc de l'autor. No ho vaig fer una mica per por, però vull dir que estic al tanto de les coses que té. Vale, la premissa número 8 sempre és una mica estranya, perquè el teu crush fictici més nou, jo ja estic una miqueta grandeta per aquestes coses, i diríem que el tipus de literatura que llegeixo potser no es presta gaire a això, no? Perquè llegeixo llibres de gent que és molt terrible. Llavors, no puc dir que tingui un crush aquest any. Un altre any ja ho parlarem. Però sí que tinc resposta a la pregunta número 9, que és el teu personatge preferit. El teu nou personatge preferit. I aquí tinc uns quants. Segurament serien els bessons de Nothing to See Here, que són molt gamberros, són graciosíssims. El Wendell Bumblebee de l'enciclopèdia de hades d'Emily Wilde és un tio insufrible. És carismàtic, però el tio li fotries una patada als collons. Però és un capullo, però és molt divertit llegir-lo. I té un fons bo, clar. I un altre personatge que em va agradar moltíssim és a Salem Slot, el nen, que ho he hagut de buscar com es deia, no me'n recordava, el Marc, que és un nen també bastant atípic, doncs també és un personatge que m'ha agradat molt, curiós. Tinc 3 nens en aquesta llista. A mi que els nens, bueno, no és que no m'agradin, però no hi tinc gaire mà, diguem. La pregunta 10 ens pregunta quin és un llibre que t'hagi fet plorar, i plorar no, vale? Però Relíquia, de Paul Guas, que em va semblar tristíssim i em va deixar una mica tocadeta. Si sabeu de què va ja podeu entendre-ho, jo crec que qualsevol persona humana amb uns sentiments mínims pot sentir-se afectat per aquest tema. I un altre llibre que em va semblar molt trist va ser Hermana, Hermana, de la Emily Austin, i que va de la mateixa temàtica. Jo que suposo que és bastant fàcil que això et posi trista. Llavors, un llibre que t'ha fet feliç o que t'ha posat contenta, jo diria que seria Nothing to See Here, del Kevin Wilson, perquè sí, aquests nens les passen putes, aquests nens els hi fan coses molt lletges, però té un rerefons així feel good que et deixa molt bé quan acabes el llibre. És graciós perquè no us he parlat d'aquest llibre, llavors no teniu ni punyetera idea, però així una mica per sobre. És una noia bastant pobra, de família disfuncional, que anava a un institut per rics, amb una noia rica. Llavors s'ha mantingut al llarg del temps com la seva única amiga, no perquè siguin mega amigues, sinó perquè aquesta nana està bastant sola. Llavors, quan la contacta, la noia rica, al cap d'uns anys, i li diu que necessita un favor, doncs hi va perquè pensa que reconnectaran i que, hòstia, que bé. I li demana que si pot cuidar els seus fillastres bessons. I la nana, bueno, dubta una mica i tal, però accepta. I llavors surt el que li estaven amagant, que és que aquests nens entren en combustió espontània quan senten una emoció molt forta o incontrolable. Llavors, això sumat al fet de que la nana no té gaire experiència amb nens, té un còmic resultat.
però també és trist. Però et deixa bé al final. Vale, la pregunta 12 ens demana quin és el llibre més bonic que has comprat o rebut aquest any, i sí, ho tinc claríssim, però l'he d'anar a buscar. No entrarem en el debat cantos pintats sí, cantos pintats no, van matar tota la meva família, són el millor que ens ha passat, polaritza molt el tema. Jo no compraré un llibre només perquè tingui els cantos pintats, però és veritat que aquest em sembla preciós i me'l va regalar el meu pare per Sant Jordi i és una passada. Dins del que són els llibres amb cantos pintats trobo que destaca clarament. El llibre és The Raven Scholar, de l'Antonia Hodgson, i és un llibre de fantasia que ha sortit aquest any, si no m'equivoco. Ara podeu us estic dient una mentida. Jo diria que sí. En anglès ja han anunciat la seqüela i res, moltíssimes ganes de llegir-los. N'hem parlat una mica com si fos Dark Academia. Veurem, perquè el de Dark Academia trobo que ho fem anar molt feliçment, però això, bueno, un nou llibre de fantasia que pinta bé. I per acabar, quins llibres necessites llegir abans de que s'acabi l'any? Jo un any havia fet promeses, no estic per fer promeses, d'acord? Què he de llegir? Doncs els de la meva pila de pendents, que ja comencen a ser uns quants, els que demano a la biblioteca i no me'n recordo fins que arriben i rebo un avís de que els he d'anar a recollir, els llibres que un dia em llevo al matí i dic pues entraria ara un Moby Dick, així tonto. Els llibres que algú em diu que em deixarà, i això, no puc planejar la meva lectura d'aquesta manera. Només sí que dic que espero baixar una miqueta la pila de pendents. La pila física de pendents, perquè vosaltres a Goodreads, al meu Goodreads no sabeu què passa. Passen coses terrorífiques. Tinc més de 1.000 llibres a pendents, perquè tenia un prestatge que era vull llegir, se'm va omplir molt i em vaig fer un altre que era el meu radar. Bueno, doncs també s'ha anat una mica de mare. Total, que no sé quins llibres he de llegir d'aquí a que acabi l'any. Els llibres que insertar aquí flash forward del vídeo de desembre amb el que he llegit. I res, això és tot. Si voleu podeu contestar aquestes premisses als comentaris, m'encantaria saber a veure quines són les vostres respostes i ens veiem de nou en el proper vídeo. Apa, siau!